Aquest matí hem fet una trobada amb el senyor Duran i Lleida per poder traslladar les propostes de la nostra organització en l'àmbit de treballadors autònoms de cara a les properes eleccions del 20N. Més de 300.000 treballadors autònoms s'han tingut que donar de baixa des que va començar aquesta crisi, de los que gairebé 50.000 són a Catalunya, i traslladar quals són les nostres principals preocupacions. La primera de totes és, sense cap dubte, l'accés al crèdit. Aquest continua sent un dels elements claus per la generació o la regeneració de treball autònom al nostre país. Pensem que a la nostra confederació, dels projectes analitzats i que són viables, 9 de cada 10 projectes que hem analitzat i, com deia, que són viables, no poden veure la llum perquè no trobem finançament. Per tant, projectes que es podrien posar en marxa avui mateix no poden veure la llum perquè no trobem mecanismes per poder financiar aquests projectes a emprenedors. Entendemos que en un momento de ajuste en los esfuerzos públicos, en la inversión pública, no puede trasladarse ese ajuste hacia la inversión en políticas económicas y en las políticas activas para el autoempleo y en la promoción del emprendimiento. Creemos que un elemento fundamental de salida de esta crisis es hacer un esfuerzo presupuestario y económico público para fomentar las iniciativas emprendedoras y las iniciativas económicas en el conjunto del Estado español. No se trata de gastar más, se trata de gastar mejor, se trata de reordenar el gasto para que realmente la promoción económica salga adelante. Como ha dicho con antelación Salvador Duarte, en este momento las políticas activas para el autoempleo en el conjunto del Estado español son 90 millones de euros, que no representan más del 2% del total de todas las políticas activas del conjunto del Estado y las comunidades autónomas. L'ICO, Institut de Crèdit Oficial, que és als efectes pràctics una banca pública, ha d'actuar quan la banca privada no funciona a partir del principi de subsidiarietat. I el que no pot ser és que l'ICO posi més dificultats que la banca privada, com acaba de fer-se referència, a l'hora de facilitar crèdit per circulant pels nostres autònoms o per les nostres pimes. I quan parlo d'ICO, hem d'associar en el futur l'ICO amb aquelles caixes d'estalvi en els que l'Estat, a través del FROB, acaba d'entrar com propietari principal de les mateixes. Aquesta gent, quan fan una factura, el trimestre han de pagar l'IVA, l'hagin cobrada o no l'hagin cobrada. Ara que estem en vigílies de pagar el trimestre de l'IVA, aquesta gent hauran de pagar a l'Estat l'IVA de factures que han devengat però que no han cobrat. Per tant, és fonamental canviar la llei de l'IVA, canviar la llei de l'IVA i que segueixi en el futur els criteris de caixa. No cal pagar l'IVA a l'Estat fins que qui ha lliurat aquella factura no l'ha cobrat. En aquest mateix context, una tercera proposta, crear el compte corrent tributari. Si ara l'autònom ha de liquidar l'impost de l'IVA i ha de pagar 20.000 euros de liquidació d'impost de l'IVA, però resulta que hi sent l'indeu 30.000, el compte corrent tributari vol dir que l'autònom no ha de pagar aquests 20.000 euros d'IVA a l'Estat, perquè l'Estat encara li deu, per un altre concepte tributari, 30.000 euros a l'emprenedor, a l'autònom. Per tant, compte corrent tributari.